Els banyistes acollonits van sortir de l'aigua a correcuita al veure aquella immensa onada, però l'estupefacció va augmentar al veure que un eixelebrat l'estava surfejant. La sorpresa era majúscula. Res feia pensar que l'escena pogués ser més flipant fins que algú va cridar: mireu el surfer! És Stephen Hopkins! Això, Fred, no val res. Quina presència, quina essència, quina sensació provoquen el meu cos cada cop que fan vibrar llurs cordes vocals. Mel de mil flors, Manar Pata Negra, Ambrosia de la Sirena, Són Arnau Domènech, Arnau Costa i Guillem Tenes! Hey, Pachuco! Hey! Això, Fred, no val res. Un programa que es cavalca ell mateix, fet a Ràdio Roda, el 107.6 de la FM. Hey! See Democrat and all the cats living down east side. Hey! Or maybe just my brim's too wide. Un programa que toca fons i el cel a cada episodi. Un programa que filtra l'aigua de la desembocadura del Besòs en busca d'or i carcasses de tele. Un programa que es pensa que Dembow i Emule són les bèsties que hi ha al costat del nen Jesus. Programa que seria indomable sense Guillem Ramis del control de so. Jo sóc el Dric Plana i vosaltres sou la ràbia del Pacma veient la indumentària d'Indiana Jones. Aquest cuiro indi, aquest cuiro. Aquí engega. Això, Fred, no val res. I sí, bon vespre a tothom. Estem molt contents de tornar a sonar pels teus altaveus del mòbil, del cotxe, de l'ordinata o Bluetooth. Ens tornes a tenir aquí, amb en Galdric Plana. Hola, Galdric, quin és el teu animal preferit? Un porc espí. Hola, Arnau Domènech. Hola. Ets més de gossos o de demogorgons? Demogorgons. Demogorgons, d'acord. Guillem Tenes, saps jugar amb cabdells de llana com si fossis un gatet? I tant, com sí. I Guillem Ramisa, t'agradaria portar calçotets de llana? Sí. I aquí no. Doncs bé, això, Fred, no val res, un programa que es dedica a donar voltes com si fos un hàmster al concepte que posem sobre la taula i cadascú l'aborda una mica com pot i com vol, Tenim una bona nova. I és que, sí, aquesta setmana ens comencen a emetre en una nova ràdio. Finalment. Sí, Ràdio Nyó, de Sant Quintí del Montnyó. Sí, vale. Ostres, però mira, jo no la puc escoltar mai, aquesta ràdio, ja perquè... No, és que de normal jo estic amb una avioneta ensolfatant a la vacuna de la ràbia, així, a lo loco, amb els ulls tancats. És veritat. I l'agafo poc, Ràdio Nyó. Val. No hi pensàvem. Quan vam fer el programa no vam pensar en això. Però sí que la gent d'internet... ells vale. Es van inventar el que seria el fast food dels àudios, val? Que es diu, apunteu, podcast. Deixa'm tornar a tancar el boli. Ja està. Que bé, ben apuntat. I allà, doncs, quan baixis de l'avió, o quan pugis en el següent avió, o entre avions, doncs ho pots escoltar, val? Pots recuperar tots els programes que hem fet fins al moment avionetes, i tornar-los a escoltar. També recordar-vos, Guillem Tenes i Arnau Domènech, i a tu, oient, que ens trobem a les xarxes socials, a Facebook i a Instagram. Fantàstic. Que bé, que bé. Així doncs, esteu nerviosos? Molt. Perquè vaig néixer nerviós. Ja. Està a punt de començar. Sostre de vidre, pic coronat, assolir el límit sense esborrar-lo. Avui, clímax. Clímax, punt més alt o culminació d'un procés. Sí. Res a dir. Completament en contra. De debò? Sí? M'agrada molt que estiguis en contra. El clímax, has dit que és el punt més alt. El punt més alt. I també no és el crescendo final? Crescendo final no és una contradicció? No. Abans d'assolir el pic més alt... Hi ha un crescendo. Hi ha un crescendo. Imagina't una cançó. Ostres, el clímax... Clar. Doncs aquest pujar que té abans... Clar, podríem dir que és el clímax. Clar, aquest crescendo
contribueix a generar el clímax. És el preclímax. Sense aquest crescendo no existiria el clímax. Clímax és tan sols el punt de dalt. És el punt més alt, que pot ser més com un altiplà o pot ser una cosa més escarpada, però és el punt més És alt. la culminació, no?, que tu, Galdric Plana, has dit? És la culminació, Molt però bé. podem considerar, com l'amic Galdric Plana apunta, que aquest crescendo ja forma part de la tancament. Molt bé, ja puc estripar tot el que he fet a les meves seccions. Però cada setmana Espera, et passa espera, el que mateix. després no sabrem com omplir-ho. Però... Estripa. Fixeu-vos que el clímax, per ser el punt més alt, forma part de quelcom, i en aquest cas és un procés. I un procés és un conjunt de fases successives d'un fenomen natural o d'una operació artificial. És la manera de descapdallar una acció progressiva. Molt bé. Avui ho trobo finíssim. Per tant, ens mentalitzem, ens imaginem un procés i en tota aquesta frase lineal de crescendo i tal, el clímax el punt més alt. Fins aquí bé? Tope d'acord. Ja Super. tenim una primera pauta. Estripa una mica més de paper, Galdric. Vale, un moment, A més, el clímax és una gradació ascendent de la tensió dramàtica en una obra literària, de teatre, de cinema, etc. Ah, doncs això corrobora la meva definició. Veus? Ah, Els Botticello? No tenim celo, però bueno, poso aquí sobre la taula que tens espai, fem un puzzle. Molt bé. Etimologia de clímax. Clímax ve del llatí i el seu temps ve del grec clímax i significa escala o gradació. D'acord? Inicialment no significava punt alt, simplement escala o gradació. En català la primera documentació és el 1868. Perdona, 1868. Va. Un apunt interessant és que clímax manté una estreta relació amb la paraula clima, que del llatí és clima o climatis, que significa inclinació o curvatura de la superfície de la Terra des de l'equador fins al pol. Carai. Clima? Un clima és la inclinació de la Terra des de l'equador fins al... Ben curiós. No hauria dit mai, no? I té a veure amb què? Té a veure... Clima amb clímax. Té a veure... Amb què té a veure? Perquè un clímax és una inclinació també. Vale. És una gradació ascendent. És una gradació ascendent com el clima de la Terra. Molt bé. Perquè el que ho determina és la forma de la Terra i la seva posició respecte al Sol. Déu-n'hi-do, Quina cosa. Quina profunditat. Quina cosa. Quina profunditat. Per tant, resumint, el clímax, el primer significat és cap amunt i endavant, o sigui, és un procés lineal com els lemmings, que sempre van cap endavant i no els importa el que es trobaran després. Correcte. I passa el que passa. Així ens agrada, que ens parlin amb el que entenem, com els lemmings. En 8 bits. Sempre endavant. 16, no? 16. És 8 píxels, 16 bits. I el significat tardar, primer cap amunt i endavant, i tardar ja llavors és el punt més alt d'aquesta ascensió inclinada. Però inicialment no era això. Fins aquí bé? Molt bé. I d'acord. Molt bé, ho comprem. Doncs avui no he portat frases fetes perquè ho buscava al Google i no en trobava, però he portat patates. Bueno, doncs, mira. Ja? Segurament serà el clímax. Serà el clímax, guardem-lo una mica, que el programa és llarg. Jo començaré a picotejar i després ja me les ficaré més. Quan arribis al clímax de la bossa de patates, ens avises. Molt bé. L'anticlímax, perquè fred no val res, de la xarxa a Ràdio Roda. Moltes gràcies, Guillem Tenes, ja posats en solfa, ja amb les catiusques fins als genolls. Ja ens arriba l'Arnau Domènech. Hola, Arnau Domènech. Hola, Arnau Costa, hola a tothom. Què és això que et surt per aquí a l'esquena? Espina dorsal. És un panda amb un bazooka a punt de llançar dades? No. No.
Espina dorsal. D'acord. De totes maneres, et demanem que no utilitzis la teva espina dorsal per llançar-nos les dades. Encetem, si de cas, la teva secció, Foc creuat. Endavant. Vens carregat? Ben carregat, com sempre. I així comencem, doncs, a Foc creuat, que és la secció de màxima rigorositat dins d'uns criteris poc definits. Fantàstic. Fantàstic? Sí? Clímax. Com molt bé tu, Guillem Tenes, camarada, has apuntat. Un clímax pot ser, doncs, el punt àlgid d'una novel·la, una pel·lícula... Es parla de clímax evolutiu... En fi, poden ser coses molt serioses, però anirem al que realment ens interessa, no? Sí, Que és l'orgasme. Correcte. Sí? Sí. Dada. Orgasmes espontanis. Sabeu de què parlo? No. No? Bueno, Puc fer una idea. Jo, exacte, de el bones prom, primeres. el mateix nom ho diu, no? Toca el dit de Fredit així, perquè sí, no? Exactament. A l'atzar. És una molt bona definició, sí. Tens llocs? Normalment es veu que passa... Bueno, orgasme espontani, aviam, ja tothom sap què és, no? Molt bé. Es veu que normalment passa quan s'exercita o quan s'estimula el flux sanguini de certes parts del cos, l'entrecuix, evidentment. Sistema reproductiu. Correcte. Però amb massatges o amb relaxació, en moments així es veu que es pot donar, doncs, orgasmes espontanis. Bueno, molt I bé. espontani què Jo vol... no n'he tingut d'orgasmes espontanis. Espontani què vol dir? Que ve de cop sense esperar-ho? Sí. Pim-pam. Bueno, sense esperar-ho. Sí, no? Esclar. Sí, clar, pots anar amb autobús i de cop, bop. Patapam. Bueno. Pots estar en un enterro i patapam. M'agrada molt, que aneu dient exemples de situacions. Pots estar veient Jurassic Park 2, que no és tan bona com la 1, i pataplam. I patapam. Sí, senyor. Molt bé. Sí. Guillem Tenes, algun exemple més? Pots estar fent el programa de Ràdio Roda i pam. I patapam. Ves que... Encara ens queda 50 minuts. Tenim estona. Ben bons. Dada. L'orgasme de les dones dura entre 6 i 20 segons. L'orgasme dels homes dura entre 4 i 5 segons. Per què? Us ho demano, jo no ho sé. Per què? Això són misteris de la naturalesa. Jo t'ho explico. Va. Doncs... Bé, ens hem de remuntar a èpoques pretèrites. Molt bé. Sí. És el que té remuntar-se a èpoques, no? Que han de ser pretèrites, no? Sí. La dona apareix d'una costella arrencada de l'home. Val, doncs així no tinc explicació. Perdó. No. Arnau Costa, sisplau, continua. Val. Llavors, diguéssim, és una multiplicació de l'home. La dona. Val? I, clar, doncs es multipliquen els segons d'orgasme. Veus? Quina lògica. Quina lògica aplastant, Jo no sé si comporta més plaer ser penetrat que penetrar. Però això no té res a veure amb ser home o dona. Bueno, Bueno, pot ser penetrat sent home, però l'orgasme femení normalment... L'home... Correcte. Ja ens entenem. Esclar, No ho sé, vull dir que és una part íntima, als homes et costa que et penetrin, perquè també t'estàs obrint d'una manera que normalment no necessitem fer-ho per tenir sexe nosaltres, en canvi una dona sí. I poder el fet d'obrir, doncs ja vas a una part més íntima que pot implicar més plaer. Ràdio Roda, estimats amics. Molt bé, m'agrada molt, que llanceu hipòtesis d'aquestes. Des de Ràdio Roda reivindiquem la penetració. Però som només homes parlant d'orgasmes femenins, Estaria bé que convidéssim alguna dona. Sí, estem en terreny pantanós, realment. Sí. Galdric Planet, si us plau, tens alguna hipòtesi? No. Sobre Ara el perquè d'això. estava godint escoltant-vos i veient vosaltres entrar en jardins aquí desconeguts. Misteris de la natura. En fi, això és el que està estudiat i tal, però... Sí, però bueno. Qui li interessi, que bonament ho busqui a casa seva. Clar, és pas feina nostra. És pas feina nostra. Dada.
Aviam, hi ha molta mitomania amb la cosa aquesta dels orgasmes i tal, no? Ets monotemàtic, avui. Tu, el clímax... Orgasmes? Clímax, no, vull dir... Clímax, has enfocat orgasmes. Orgasmes. Vale, Que, ja està. que de fet m'ho havia apuntat, l'orgasme, un apunt, és la culminació del plaer sexual. Correcte. Que és el que ens interessa. Clímax evolutiu. Jo no hi estic d'acord aquí, També anava a dir el mateix. Jo no estic gens d'acord. Aviam, desenvolupeu, estimat Galdric, estimat Arnau. Jo més que res a nivell de concepte. Tu, Guillem Tenes, deies que era el punt més alt d'un procés, no? El sexe femení, que pot tenir més d'un orgasme en un mateix coit, Sí. diuen que el primer sempre és més intens que la resta. Val? Per tant, la resta d'orgasmes ja no és un punt tan alt com el del primer. Bueno, En aquest procés, en el procés coital, sí. el punt més alt seria el primer orgasme, diuen, eh? Clar, Jo no... Sí, bé, la definició és el punt més alt o culminació d'un procés, però potser en aquest cas podríem estar parlant de processos, donada la complexitat del diversos fenomen. processos. Però Ho hauríem de mirar així. en tot cas, Arnau Costa, molt bé. Gràcies. El que dèiem. Voleu que us parli... tu que havies... Perdona, que No, Galdric, no, perdona. no. No, què havies de dir? No, no anava per aquí, però... Bueno, aquí perquè hi ha l'ambigüitat de què significa alt aquí. Diu, el punt més... Com has dit, l'orgasme és el punt més alt? Sí, punt més alt. O culminació. No sé. Alt com a culminant, sí. Sobretot amb els tios culminant. Sí. Però poder alt pots gaudir més en un altre moment Sí, de l'acte, no? Clar, és que si parlem d'alt ja és una cosa mètrica, és difícil de mesurar, sí. Està bé, una bona apreciació, realment. Bueno. Això és Ràdio Roda, amics. Ràdio Roda, amics. Clímax. Retornant a lo que deia, que semblava que em centrava només amb el tema de l'orgasme, ja he buscat altres coses. Però no eren tan interessants. Aviam. Per exemple, clímax evolutiu, no? Doncs l'equilibri màxim que assoleix un ecosistema. Uf, que avorrit. I estem perdent oients. Ja és interessant, però només t'interessa quan has aplacat l'altre clímax, diguéssim. Clar. Primer ve el que ve, i després Clar. ja l'altre ja Sí. t'interessen altres Sí, coses. sí. Clar, primer et menges les patates i després l'amanida. Correctíssim, sí senyor. Doncs, continuant amb això, deia que hi ha molta mitomania amb el tema i es parla molt, i, per internet es troba de tot, ho he estat buscant. He trobat un cas d'una dona que es veu que cada cop que es renta les dents té un orgasme. Carai, que té unes dents que brillen, o què? Segurament. No sé, hi deu haver alguna mena de... Connexió estranya, no? Una mena de connexió sinàptica aquí Deu que haver es un deu cap- activar. Deu tenir algun cable pelat, no?, que fa Sí. fa contacte quan no toca, no? Sí. Ja, allà rentant-te les dents. Molt bé. Molt bé. I al meu cotxe li donava un cop al volant i s'encenien les llargues. Vull dir que també són connexions d'aquestes que no s'ha ficat mai, perquè... Però tu creus que és... És un paral·lelisme. Extrapolable. Era un clímax pel teu cotxe. Crec que no estava dissenyat per això, però que passava i que ho aprofitava. Molt bé. Més que pat barat, no? I, ostres, i aquesta senyora, si el dia que descobreixi el raspall elèctric, Clar, és que serà un gran dia. Està molt bé, no ho sé, jo no sé qui és, no he trobat el seu nom, només deia una dona. Però, vaja, si mai d'allò, li direm, Li comentarem. li comentarem. Comentem-li. També, seguint en la mateixa línia, diu la llegenda que... El drac de Sant Jordi. També, però un altre diu que tan sols pensant en sexe hi ha qui arriba a l'orgasme. Sí, jo crec que és possible, sí. A mi em costa de Sí. creure, però hi ha de tot el món. Hi ha, Sí. hi ha més de 7.000 milions de persones. Clar. Com serà, no? Com serà? Com serà? Jo és una dada que la veig molt poc Atrevida? atrevida. Què vol dir atrevida? És a dir, tranquil·lament, una persona, veig capaç que pots arribar a excitar molt, tant, com per acabar arribant a l'orgasme, sí. Tu ho veus? O sigui, trobo que no té lloc a la teva secció, Ja, aquesta dada. tu ja haguessis passat d'aquesta dada, eh? Ja Sí. es dona per obvi. Sí, mira, te la tatxo. Vaja. Hòstia, li ha tatxat, Hòstia, li està tatxant, En fi, continuarem, no? Dada.
Estic molt violentat, Arnau Costa, que ho sàpiga. A veure, amb la següent dada. Vosaltres heu matat mai una oca? Sí. Molt bé. Ja ho sabia, per això ho he demanat. I què els hi passa a les oques quan les mates, quan els hi talles el cap, per exemple? No els hi talles el cap. Bueno, hi ha qui els hi deu tallar el cap. Sí, jo no. Ah, doncs... Que res, tarden molt, pobriques. Vale, però què vol dir tarden molt? Bueno, estan allà una estona. Movent-se... Sí, mitja hora llarga. Caminen, corren... Bueno, no ho deixava moure. Baten no vull les explicar, ales. o sigui, no és que sigui orgullós No, però és una fer. cosa que passa. Sí, baten les ales i s'haguessin mogut molt. Passa que la teníem fermada, com si diguéssim. Perquè ja sabíem que passaria això. Esclar. Bueno, però els hi passa això. Sí. La fermaves perquè els hi passa això. Molt bé. Això es coneix amb el nom de síndrome de Llàtzer. Ai. I es veu que, al igual que doncs, et pot moure una extremitat, un braç, una cama, el que sigui, doncs també pots ejacular. O sigui, els morts orgasmen. Ara no ho havia, estimats oients, però l'Arnau Costa acabat de dir... l'Arnau Domènech acabat de dir la dada i t'has recolzat enrere amb un somriure de satisfacció de... Mira, passa. Això passa. No estem dient ni que estiguem a favor ni en contra, és com una dada més que el món. No faig cap judici de valor. Des de Ràdio Roda no faig cap judici de valor. Des de Ràdio Roda estem en contra dels judicis de valor. No? Segurament els morts orgasmen poc després d'haver mort. Sí. No? Sí. Bueno, vull dir que, sí. que això és important, aquesta dada, no? Perquè per nosaltres, quan considerem que una persona és morta, ja ha deixat de ser i el seu cos ja és quelcom que no té energia. Però segurament hi ha un temps des de que es mor fins que deixa d'albergar energia, dintre el qual és possible això que estàs explicant. Hi ha com una contenció d'energia que s'allibera en determinats casos d'aquesta manera, ejaculant. Aquí volia anar jo. Orgasme, jo crec, que porta implícit plaer. Ja. Correcte. Val? Per tant, jo crec que... És molt bona la precisió. Potser no seria un orgasme, sinó una ejaculació. El fet d'estar morint no crec que comporti un plaer. Hi ha qui diu que sí, que morir-se comporta un plaer. Jo crec que sí, Oh! Una alliberació. Aquesta gent que han viscut experiències properes a la mort, que han quedat uns segons morts i tal, diuen que al moment de desconnectar sentien com que algú el xuclava i que era un plaer. Sí. Bueno, de fet diuen que el cervell segrega una substància que es diu DMT just abans de morir, que tens com un estat de consciència més amplificat, que és la mateixa substància que segregues quan neixes o quan, com comenta, el control de so, que tens experiències properes a la mort. Que és, diuen, i de fet diuen els que ho poden explicar, els que han estat a punt de morir-se, que realment sí és una cosa bonica de la vida, la culminació. Qui sap? Doncs... Això estem especulant, en tot cas. Bueno, en aquesta especulació, doncs, entra... Imagina't morir-te tinguent un orgasme. Clar. Això passa... A clímax del procés de morir-te, doncs, ejaculen. Això passa a vegades amb berros. Que ejaculen. Que moren durant el coit. Moren durant el coit. Sí. Bueno, i en humans també deu passar. Sí, però els berros són més propensos. Deixem-ho aquí, no? D'acord, sí. Bueno, no té per què. Ràdio Roda, amics. Molt bé. Ja em volies tatxar una altra dada, Arnau? No. Ja t'he calat. Sí. Ja. No. Que et va apuntant el que has de dir, el que deixes No, de em va dir. tatxant dades. Dada. Als anys 40, un científic anomenat Alfred Kinsey va decidir calcular la velocitat amb què sortia el semen, surt el semen del penis. El tio es va currar un estudi, va agafar una mostra de 300 humans mascles i els va fer ejacular. Molt bé, Alfred. Molt bé. Ell els va fer ejacular. Ell els va fer ejacular, els hi va manar que va aconseguir fer ejacular a 300 mascles. mascles. Ell solet. Correcte. L'estudi és penós, és un estudi de merda, perquè, bueno, està molt mal plantejat tot des del principi, oi? Però, a més, els estudis no van revelar res, perquè, perdoneu que ho tinc aquí apuntat, diu que la gran majoria de subjectes de la mostra, de mascles,
en ejacular, el seu semen no sortia disparat, sinó que simplement s'escorria i queia per acció de la gravetat. En canvi, en molt pocs d'altres sí que sortia disparat, i un dels quals va mesurar una distància de 2,5 metres. Bueno, un estudi de merda. Molt bé, Alf. Oi? Vull dir, no va treure cap conclusió. Ni molt, ni... Bueno. Això, sí, bueno... és la prova fefaent que la curiositat humana no té límits. Exacte. O sigui, ens interessem per merdes que no fan. És un estudi de clímax sense clímax. Exactament. Es va quedar pla. Oita. Molt bé. És que sempre li Quina sabeu cosa? donar la... Molt bé. Jo dono dades de merda i li sabeu donar aquell toc. Empaque, no? Clar que sí. Ràdio Roda Mix. Ràdio Roda, amics. Vale. Tens més dades de merda? Ja no en tinc més. Doncs què? Doncs, voleu afegir alguna cosa més, camarades? No, hem parlat de mort, oques i orgasmes. Jo crec que... Sí, jo et deixaria Ho tenim bé, oi? Va, matem-ho? Matem-ho. Vinga. Benvinguts a Moscou, als suburbis de Moscou. Molt bé, amics, fins ara hem parlat de clímax, però no sé si us haureu fixat que clímax és una paraula, un concepte que se sustenta en un mite cultural. Un mite és una cosa, en aquest sentit, que precedeix el llenguatge, és una creença que tenim compartida en la nostra cultura o societat, que la donem per suposar perquè tots la creiem. I en aquest cas seria el mite del temps lineal. O sigui, nosaltres tenim una concepció de que el temps és lineal, en el nostre cas no és circular, i que es va avançant. Molt bé, molt bé. La història, el progrés, la modernització, la ciència són idees que acaben en aquest mite. Entenent que un clímax és el punt més alt d'un procés, estem en condicions d'afirmar que tot el que puja baixa? O sigui, en aquest temps lineal, això que es diu, hòstia, tot el que puja baixa. Sí, no? Afirmant que el temps és lineal, unidireccional, sí, perquè un clímax és el punt àlgid, representa que hi ha d'haver una baixada de tensió, no? Jo, com bé ha dit en Galdric abans, pot ser un clímax final, no? Pot ser la culminació, i com a culminació, com a final, esclar, si és a dalt de tot, ja no baixa, ja no baixa. Mira, tot i que en la concepció que el temps sigui lineal, podem entendre el Big Bang com un clímax de zero. Bimba! I comences a dalt de tot i ja tot... Per tant, no és un procés, doncs, si és de zero. Els processos tenen principi. Sí, però aquest principi de l'existir comença a dalt de tot, però no ha pujat. Que no estaria en dissonància amb el que has dit tu, perquè tu creies que tot el que puja baixa, però no, tot el que baixa puja. Però vull dir que Sí. pots començar un clímax sense una prèvia, no hi ha hagut un petting, saps? No hi ha hagut no hi ha hagut preliminar. Cert, i en aquest cas el clímax no seria culminant, no? Perquè exacte, és el que em referia jo abans. Hi ha una explosió de, diguem-ne, anava a dir de vida, però no és de vida, sinó d'existència. D'existència. I l'existència, a partir d'aquest moment, va ja decaient. Però seria un els científics diuen que el temps també va començar amb el Big Bang. Correcte, però ja el temps unidireccional. Però això ja va de verset amb el que apuntàvem nosaltres, no? Correcte. Per tant, abans del Big Bang, vés a saber els clímaxos, com eren. Abans de l'existir? Sí. Hòstia, m'agrada més parlar d'oques mortes, tio. Em costa molt imaginar-me això. Sí. Ostres, molt bé. I com serien això si el temps fos circular, si la nostra cultura tinguéssim una idea de temps circular, com a la Índia o com és la naturalesa, com seria un clímax? Una centrifugació més ràpida. Seria un retorn, sí. Seria el punt més alt, també. D'un cercle, sí, seria també, el punt més alt d'un cercle, No? No ho sé, perquè va tan codificat el nostre cervell en pensar en linearitat. No, però, perdoneu, jo crec que
Que seria això, o sigui, el punt més alt d'un cicle, no? Vull dir, com la nit més curta de l'any o la nit més llarga, el dia més llarg de l'any, doncs és el clímax d'aquest any, dintre de les nits d'aquest any, d'aquest cicle. Sí, senyor. També podria ser així. O com tu, Arnau Domènech, ho has plantejat abans en el cas de l'ecosistema, l'equilibri màxim. De fet, el Big Bang també es pot plantejar com a una cosa cíclica, no? Que diuen que s'expandeix i arribarà un punt en què es tornarà a contraure. El Big Crash. Molt bé. Doncs, com que aquest programa és un cicle i la secció ja ha arribat al seu final, seguim avançant. Moltes gràcies per la participació. Clímax. Clímax Port Vell. Port Aventura. El punt més alt. El pomer és alt. Pic. I pala. Pic i pala tots. Pic i pala, compañero. Impala. Salta la impala. Vola. Llibertat. Catarsi. Ressaca. Anticlímax. Vomitar. Lleixiu. Aixiu. Així ho va dir l'Arnau. Dixit. Brexit. Clima. Clímax. Doncs som-hi, anem a imaginar-nos una situació que jo us plantejo. Vale? Va? Fantàstic. Què us sembla, sí? Va. Fantàstic. Va, juguem, jo jugo. Va. A veure, com hem dit, qualsevol clímax necessita d'un procés, I per tant, qualsevol procés és susceptible de tenir un clímax. D'acord. No sabem si tots els processos tenen un clímax. Ho sabem, això? No ho sabem. No ho sabem. Vols que en parlem o no? Parlem, no? Jo crec que... Jo crec que sí, que són susceptibles de... Per molt miserable que sigui el procés, Exacte. tindrà un punt menys Si agafem miserable. aquesta definició de què és el punt més alt, no? Tot i que si el punt més alt no és destacable, li podríem estalviar la definició de clímax, però evidentment sí que ha de tenir-ne un. Encara que sigui que es finalitzi aquest procés, no? 8 hores empaquetant pizzas a Can Tarradellas no deu tenir clímax, a no ser que el clímax sigui quan estàs a punt d'acabar, perquè s'acaba aquest punt tan miserable. Bueno, però hi poden haver coses que van a pitjor, ja fins... I com a molt acabes i estàs en el punt en què has començat. Però... Sí. Sí, hi pot haver... El pic per sota també és un clímax? Clar, és bona aquesta. M'ha passat pel cap abans, també. És l'anticlímax. Anticlímax. Anticlímax. S'utilitza sobretot amb narrativa o amb coses així. És el punt més ball. El sot. El sot. Bé, un cop discutit això,
tornem al tema. Pregunta d'examen. Va? Arnau Domènech, Vinga. quin seria el clímax en l'atemptat terrorista contra les Torres Bessones? Ui. Però bé, aviam, què planteja? El clímax seria quan la gent se'n va adonar. Quan la gent s'adona que allò... és... Quina gent? Que la gent de Nova York Va, la gent de Nova York. s'adona que allò està rebentant tot. I si ens situem a dins l'avió, quin seria el clímax? Vale? O sigui, anaven... No sé quina era la seva destinació, però clímax. el procés comença en que els passatgers embarquen, no? Quin seria el clímax del... Jo crec que el clímax és quan entens que moriràs. Va, d'acord. Jo no. D'acord. Jo crec que el clímax devia ser just el moment abans de l'impacte. D'acord? Val. Ara bé, què passaria si en el clímax de l'atemptat a les Torres Bessones, que per mi ja us dic que és just aquest moment abans d'això, hagués sonat això per megafonia? Benvolgut personal de cabina i passatgers. Això ha estat una broma. Tornin a gaudir del seu vol. Era una broma. D'acord? Però no era una broma. Imaginem que sí Imaginem que que era una broma. Imaginem que un moment abans de l'impacte Sona això? sona doncs, el comandant trencant aquest clímax per complet i anunciant que era una broma. Sí. Val? Va? Podrien passar moltes coses. Però bueno, d'entrada, una mica la por i el pànic dels passatgers farien un gir cap a l'hemisferi del cervell on hi ha tot el cabreig. Correcte. Val? Jo entenc que I l'humor, no, també? Humor. Esperem. No? Tu creus que... O en general, creieu que el mil·lisegon 1 després d'això ja apareix l'humor? No. Apareix l'alegria d'estar viu. Alegria, Bueno, alegria. O no sé, alegria o consciència o alegria... No ho sé què apareix. Sí. Jo crec que hi ha un segon clímax aquí Exacte. de molta eufòria. Estic viu. Però hi ha humor aquí. Sí, però una cosa no treu l'altra, però... Per això, que una cosa no treu l'altra, que hi ha alegria i també hi ha El que humor. passa que l'humor és un procés racional Que depèn de lo ràpid que siguis. que segurament el podries fer un cop, ja les emocions Podria ja ser. estan més. La que has paït una mica. En tot cas, no, l'humor sí que hi és, però és a la part del davant de l'avió, a la part del capità. Sí, esclar. Clar. Que és el que ha preparat aquesta No, broma. però pots dir, hòstia, he estat víctima, però està ben pensat. Sí. És bo. Segurament sí. Sí, però aquesta abstracció no hi és, el mil·lisegon 1. Jo ja et dic després. que no li tinc aquesta abstracció. Val? Llavors, alegria, val? Un clímax d'alegria, i llavors jo crec que s'entra en la fase de clímax de cabreig, no? Portes, Jo, bueno, per mi un va ser... rato pensant que moriràs i, bueno, hòstia, has passat un mal rato. Home, sí. Has passat un mal rato. Val? Entrats en la fase d'ira, doncs, de tots els passatgers, es produirien diverses destrosses que s'haurien de produir en aquest cas. Jo crec que per dir-ho d'alguna manera, no hi ha l'opció que no es produeixin destrosses, vale? O sigui, quan t'has pensat durant, jo què sé, 10 minuts, 20 minuts, mitja hora, que no tornaries a menjar cigrons mai més, Sí. l'ira... És que vist així t'emprenyes, surt per clar. vale? Algun seient estripat, carros d'aquests que passen per allà tombats... Però després què? Val? Encara queda un llarg camí fins a arribar al destí. Què fas? No escapes. No pots seguir destrossant. Imagina't que l'avió se'n anava a Sao Paulo. Hòstia, queda un rato, Sí. Queda un rato, val? Jo crec que, per exemple, a partir d'aquí està permès fumar dintre l'avió, no? I tant Clar. que sí. I tant. És com quan estàs en un bar que la cosa ja està desmadrada i ja tanquen la porta de fora i és que ja es pot fumar, no? Se't passa la tonteria, Exacte. saps? Hem estat a punt de morir, hem estat víctimes d'una
d'una broma És que sense a més de a més mal qui diu gust. que no hi tornarà, el comandant, el capità. O sigui, un Ducados negre te'l fots, no? Encara que no siguis fumador, Que el dongui, no es pot fumar, que et dongui. Clar, o sigui, no pots tocar la cara als pilots, perquè ja ho haguessis fet prèviament a aquest clímax, si haguessis pogut. Per tant, bueno, has de fer alguna altra cosa. Però bé, digues, Guillem. No, només un apunt, que has plantejat una cosa molt bonica, que has marcat diversos clímax i cadascun amb una emoció diferent. Però un va creixent sobre de l'altre, també, no? Si no, no tindria... Un està fonamentat en l'altre. Sense un no hi ha l'altre. Però això s'acaba llavors amb les destrosses. La catarsi és ja alliberament d'aquests sentiments i destrossar-ho tot. Tornar a estar tranquils una mica. Bé, jo crec que encara hi hauria un altre clímax. Endavant. Endavant. Ara vinc. Per tant, encara ens queden 7 hores d'avió fins a Sao Paulo, per dir d'alguna manera, vale? I arriba un punt en què el personal de cabina doncs, ja torna a passar amb els carritos, oferint whiskies, cafès, rellotges cars, alguna miniatura de l'avió, fins i tot, que jo la compraria, saps? Rellotges tant al vol, aquell que va passar allò. Sí. El de la broma, tal qual, no sé què. O sigui, es normalitza la situació, val? Havies estat a punt de morir, has viscut un clímax de la parra i de cop tornes a estar doncs, amb què et passa una hostessa venent el cafè i tal. Però el senyor, bueno, i el senyor de la tercera fila ja està dret, xerrant amb el de darrere, cap mena de problema. Però, clar, la normalitat no està del tot restituïda. Hi ha un problema, val? I és que aquest problema es diu lavabo. Us imagineu, després del clímax de la vostra vida, la de litres d'orina i femta que hi ha emmagatzemada dins de cada cos? Molt bèstia. Molt bèstia. I que demanen ser evacuats, vols dir, no? De cop? Sí, bueno, evidentment. Però... Clar, perdoneu, és que m'he perdut, Estàvem amb l'orina i estàvem que la gent... continguda. En l'últim clímax i de la femta... Exacte, bueno, sí, volia fer la metàfora de que, igual que l'energia no es crea ni es destrueix, es transforma, doncs tota la tensió dels moments de clímax també es transforma. Molt bo, molt bo. En aquest cas, en orina i femta, val? Què passa? Que no hi ha preferències, tothom ha patit per igual. Val? No hi ha qui hagi patit més. És a dir, el que va amb crosses, que puja a l'avió, que normalment el deixaries passar, aquest tio ha patit igual que tu. Sí. No hi ha preferències, no hi ha jerarquia. Sí. Val? Què passa? Doncs que ja s'aixeca el senyor de la tercera fila, comença a desfilar el passadís cap al final, la senyora de la cinquena fila ja ho veu, pum, ja se li posa davant, però el de la desena fila, que ho ha vist tot, ha dit, no em cardaran pas. Ja s'hi posa ell també. Total, mig minut, i tenim tot el personal de l'avió, personal de cabina inclòs també, a punt per cagar i pixar. Val? L'avió, evidentment, fa contrapès, és a dir, perquè us imagineu un avió, on els lavabos són a darrere, tothom situat a darrere, i l'avió bascula, esclar. L'avió bascula de tal manera que la cua queda a baix i el morro, la cabina, queda a dalt. Una posició més fàl·lica, no? Exacte, sí, trempat. Avió trempat. Val? Per tant, quan passa això, l'avió va pujant. Va pujant amunt. Va pujant cada cop més amunt. Sí, correcte. Bé, i aquí s'acaba, amics. No sabem on anirà a parar. Val? Home, no arriba a bon port, segur. No arriba a bon port. Però en tot cas sempre va cap a un punt més alt. Però sempre, clar, no sabem quin serà el clímax d'aquest avió. Vale. Aquest és l'últim clímax que va pujant. Sí, però no sabem mai quan. Sabem que hi haurà un clímax, però és enigma. Exacte. Nois, fins aquí, una cosa. Ja estic bé. Tu. Sí, tu. Sí, arriba el manual de supervivència.
Estimats oients i despreciats no oients, ha arribat el manual de supervivència per salvar-nos la vida ja en la recta final d'aquest programa. El problema del clímax és evident des del nostre punt de vista, que és que el clímax, definit per una tensió creixent, pot causar a nosaltres una escalada d'estrès, no? Si aquesta tensió, si no estem avasats, doncs, i aquest estrès ens pot provocar una llaga al budell, irritació del cuir cabellut o debilitació i caiguda de les ungles, per anomenar algunes de les conseqüències de l'estrès. El manual de supervivència, que es defineix ell mateix com l'ajuda necessària que necessites per mantenir-te en vida, et porta a la solució. El que us plantejo ara és un joc entre tots, que és... us faré el supòsit d'una situació de tensió màxima, de manera que us aneu acostumant a la tensió. Oh, m'encanta. I així en moments sobtats de clímax ja tingueu els nervis d'acer per poder controlar qualsevol situació de pressió. S'entén això, bonics? Sí. Val. Proposo, vosaltres responeu. Val? És: un meteorit s'acosta a la Terra, impacta en 20 minuts. Què feu? Consensueu una mica? Jo o no? aniria pel carrer insultant a la gent. L'amor. Una oració. L'amor. L'amor està bé. Val, sumat a que això, aquesta situació, de cop, resulta que tot això passa, lo del meteorit, que us n'adoneu, passa que mentre esteu atrapats dintre d'un centre comercial amb tot de gent que vol sortir. O sigui, no esteu sols i tota la gent també ho sap, Tots us n'heu donat d'això. Com reacciones a això? Jo continuaria insultant molt i inclús... Sí, jo fent l'amor, també. Jo els agafarien a tots i diria que saltéssim tots junts cridant. Fent l'amor, també. Molt bé, no us esteu movent, però ara de cop us n'adoneu que sou tots secs. Hi ha més tensió aquí. Tu pots continuar insultant. Jo puc continuar cridant tranquil·lament. Sí, no, segurament, no sé, farien els braços així molt ràpid com per pagar la gent. Clar, només jo sóc sec o tothom? Tothom és sec. Però jo no ho sé. Sou tots secs. Jo tiraria No, a muerte, o sigui, a muerte. És que m'hi has de fer l'amor amb tirar... Bueno, a veure què pilles, no? Hòstia, aviam què fem, Arnau? Jo els intentaria convèncer que és una broma com el pilot de l'Arnau Costa. L'amor. L'amor, però has de trobar algú... Bueno, l'Arnau Costa també que vulgui fer la... Sí, exacte. No, has de trobar algú que també vulgui fer l'amor, no? Sí. Val, encara no s'ha acabat perquè la gent ha decidit que aprofitaria els últims 20 minuts de vida, tots els altres menys tu, que aprofitaria els últims minuts de vida apallissant-vos molt i buidant-vos suavitzant pel cap i pots de cigrons cuits dintre els pantalons. Com gestionaríeu aquesta situació? A més, sou secs, a més esteu atrapats en un centre comercial amb molta gent i falten 20 minuts perquè caigui un meteorit. Hi ha molta tensió i molt desagradable. Sembla que l'opció de cridar s'està quedant com a una opció òptima. Sí. Perdoneu. No sé si... Masturbació potser seria una bona reacció. Cridar, tornar a cridar. Provar-lo de l'amor, igualment. Hòstia, odi amor, s'està Provar-lo de l'amor, El centre comercial... El centre comercial es comença a inundar. Què? Aigua. Us està arribant els turmells, Bueno, vas a la secció de nàufrags i agafes una canoa. Sec, i tothom està apallissant. Però Continuen. No, esclar, es va sumant. Però hi ha dependents i dependents. La secció de nàufrags era aquí. Sí, era per allà, més o menys. Arnau Costa. Jo, no sé, intentaria com enfilar-me una farola mentre tiro cosses i em masturbo. Jo m'agafaria l'Arnau Costa mentre puja la farola. Buscaria aviam si trobo allò dels bussejadors o alguna cosa, no sé. Molt bé, jo crec que aquesta simulació ja ha fet que us acostumeu al vostre metabolisme a respondre ràpid a situacions de clímax on ens caldrà prendre decisions ràpides. No cal que em doneu les gràcies. Doneu-la al manual de supervivència. I perquè això no s'acabi, perquè la tensió no s'acabi i ja portant-vos a un clímax més desesperat, entrarem a la nostra estimada Ronda Llampec! Estimat Guillem Remissa, quin ha sigut el punt àlgid de la humanitat? Ràpid, Ronda Llampec, això. L'amor. Molt bé. Guillem Tenes, a Titanic, quan en Jack està aferrat a la popa i s'està ensorrant el vaixell, punt clímax de la pel·li, què cridaries tu? No! Molt bé, Arnau Costa. Si estàs escalant una muntanya que flipes, ho consideraries un clímax? No.
Arnau Domènech, en la mateixa situació que l'Arnau Costa, si et si estàs escalant aquesta muntanya que flipes i et cau a sobre una llau de mamífers orgasmants, seria això un clímax de clímax? Sí. Guillem Remissa, quina és la funció evolutiva de l'orgasme? Evolutiva. El sentit evolutiu, el sentit d'adaptació de l'orgasme. Per què serveix en la natura l'orgasme? Per la reproducció, no? No, l'orgasme no. Va, per la reproducció ja està molt bé. Guillem Tenes, quina és la cançó més apoteòsica? The Final Countdown. Molt bé. Arnau Costa, quina ha estat la resposta d'en Guillem Tenes? The Final Countdown. Arnau Domènech, quina ha estat la resposta de l'Arnau Costa sobre la resposta d'en Guillem Tenes? The Final Countdown. Guillem Remissa, creus que aquesta secció està creixendo? Sens dubte. Guillem Tenes, creus que en Guillem Remissa tenia raó amb la seva resposta? I tant, i tant. Arnau Costa, quina creus que ha sigut la cosa més currada que ha fet la natura? Ja, ronda llampec. Bueno, ella mateixa. Molt bé. Arnau Domènech, si la vida és una muntanya russa, quan costaria el tiquet d'entrada? 3,49 euros. Guillem Remissa, està sent aquest el millor moment de la teva vida? Sens dubte. I fins aquí la ronda llampec. I fins aquí el manual de supervivència. L'ultraantònim. Bona vesprada a tothom. Bé, avui, com no pot ser d'altra manera, buscarem l'ultraantònim de clímax. En primer lloc, la primera cosa que ens ve al cap quan parlem de clímax és el plaer. Al contrari, doncs, ha de ser alguna cosa lligada segurament amb el dolor. En segon lloc, els clímax, per definició, són moments intensos però molt curts. Per tant, al contrari, seria alguna cosa molt llarga en el temps, segurament eterna inclús. El clímax és un pic de plaer, una punta de plaer. Com bé ens han ensenyat a les classes de ball, el contrari de punta és taló. En quart lloc, encara que estiguem disposats a gaudir de tot el trajecte, en realitat molts cops el clímax sembla l'únic objectiu. És allò que anhelem ansiosament, és el final que esperem. Per tant, al contrari, seria una cosa que no esperem, o sigui, algun fet inesperat. Per tant, i resumint els 4 punts, l'ultraantònim de clímax sortiria a partir de implica dolor, etern, taló i fet inesperat. Ja m'imagino que alguns encara no ho deveu haver endevinat. Ara ja fa dies que m'adono que perdo el temps amb vosaltres. L'ultraantònim de clímax és mort d'Aquil·les l'Immortal. Implica dolor, etern, taló i fet inesperat. Dia de tempesta. Taverna d'Old John. Old John neteja gots com de costum, amb un drap vell ajudat de la seva saliva. Tot i haver-hi el local ple, només se sent el soroll del barman escopint i la pluja caient al de fora. Tothom està dempeus, menys Patty el llarg, que s'està aixecant del terra. Patty el llarg s'eixuga el regalim de sang que li baixa pel front. Els seus moviments són lents, nets, s'aixeca amb elegància, com un ballarí interpretant el llac dels cignes. Brutal Tom, un dels seus esbirros, el prova d'ajudar a aixecar-se, però Patty l'aparta amb la mà, sense ni tan sols mirar-lo. Les mandíbules clavades en tensió contrasten amb la guspira dels seus ulls que galopa amb un sol propòsit. Aquest propòsit és Ben Tucson, líder del clan dels Tucson, esclar. Ben té el cos abocat cap a Patty, aguantat per 3 dels seus sequassos que l'aferren pels braços, retenint la seva fúria. Ben té un ull clavat en Patty,
mentre l'altre mira el sostre, no per res en concret, sinó perquè en una caiguda del cavall em va perdre el control ja farà uns 8 anys. Ben, com si li anés la vida, aferra encara el tros d'ampolla que fa uns 15 segons ha rebentat contra el cap de Patty al llarg. Tard o d'hora havia de passar. És allò d'un poble petit per 2 homes com ells i aquestes coses de la demografia, ja sabeu a què em refereixo. Un autèntic duel de dolents en una taverna del llunyà oest. La tensió entre els clans rivals ha anat en augment des de l'última primavera, quan el cosí segon de Patty va vendre un lot de vedelles coixes a la fillola del germanastre de Ben Tucson, lo típic, vaja. I finalment, la baralla ha esclatat al bar mentre la tempesta pren cos a l'exterior. L'escena ha arribat al clímax. O això sembla. Doncs sí, la cosa, quan ja sembla controlada, es torça de nou quan un nano pèl roig i petit surt d'un racó i dispara contra Skinny Louis, del clan de Patty al llarg. Skinny Louis cau a terra sense gaire èpica, però amb molt de soroll, revelant davant de tothom el que només el nano pèl roig i petit havia sapigut veure. Skinny Louis portava un ganivet a la mà que anava a donar d'amagatotis a Patty al llarg. Suposem que per apunyalar a Ben Tucson l'escena ha arribat al clímax. O això sembla, perquè mentre tots aquells homes fan un sec, Ben Tucson es desfà dels que el retenien i salta sobre Patty. Els 2 homes cauen per terra mentre la llum d'un llamp ajuda a emmarcar l'escena. Que algú els pari, per Déu! Es mataran! Es destrossaran! Es fan un petó? Oh! Atenció, oients! Perquè això ens està sorprenent a tots! Els 2 homes es fonen en un llarg bes humit i sorollós. Però quin gir argumental! Ningú s'ho esperava! Es veu que l'amor entre els 2 havia florit d'amagat. Els 2 pertanyen a bandes històricament rivals i no podien deixar entreveure la passió que feia anys els unia en secret. Només el John continua fregant els seus escarosos gots, però no vola ni una mosca. Només el fum d'alguna cigarreta que... Un moment. Hi ha massa fum per ser d'una cigarreta. No pot ser! Això és foc! La sala s'omple de fum, l'edifici està en flames, algú ha calat foc a l'edifici. Això acabarà molt malament. Els 2 clans s'acusen mútuament i la baralla explota al més pur estil del Far West. Tots contra tots. Cops de puny, cadires que s'esberlen contra caps. El fum i les flames s'apoderen del local i els cavalls, que estaven a l'estable del costat, presos pel pànic de l'incendi, irrompen a la sala, xafant indistintament mobles i cranis. Mentre tot això passa, la tempesta ha esclatat i l'aigua cau amb ràbia. Dins la taverna el foc i la destrucció imperen. L'escena ha arribat al clímax! O això sembla. Patty i Ben Tucson, estirats sobre la pianola, mig en flames, es comencen a fondre en un sol cos, alliberant-se dels prejudicis i de la roba que els apreta. Llamps i trons es pateguen i glacen la sang dels supervivents que queden. Un llamp certer enganxa la teulada de la taverna del John. Les teules esberlades cauen sobre la gent com confeti del dimoni. Estelles de fusta en brases, parets de maons caient. L'incendi s'ha estès als edificis circumdants i ja no hi ha refugi segur. Un plor de criatura, renills de cavalls perduts, trons que sacsegen els fonaments d'aquell poble tranquil. Més d'un jurarà haver sentit enmig de tant horror la rialla del mateix Satanàs. I Ben Tucson i Patty al llarg, en sincronia, toquen el cel amb les mans en un inoblidable orgasme final. Clímax. Culminació d'un procés o pic en una gradació ascendent. Els importants són els sexuals. D'entre 4 a 20 segons de durada. Poden fer desviar avions i embussar lavabos. Ultraantònim. Mort d'Aquil·les l'immortal.